Per últim, Imanol Latorre, també un llarg currículum de valencianisme, més extraordinari encara si tenim en compte la seva joventut, i actual president del grup que tancarà esta part de l'art. Bona nit. És una nit molt especial per a tots els que d'una manera o altra havem format part d'esta experiència vital de valenciania que es diu Grup d'Acció Valencianista i que ara complís 30 anys. Encara que ja s'ha dit esta nit i per gent més qualificada que jo, encara que s'ha destacat, jo vull tornar a reincidir en el mèrit que té la visió de futur que varen tindre en l'any 77 un grup d'homes i dones. I aquesta visió de futur per a veure el que ningú podia ni sospitar que es movenia damunt. Lo difícil que en aquells moments entendre i veure que el catalanisme portava ja moltíssims anys treballant per l'Aismà i estava esperant el moment d'eixir a la llum. Ells varen tindre aquesta visió de futur i varen fundar una entitat a la que no casualment nomenaren Grup d'Acció Valencianista. Una entitat que naixia xicoteta per una ingent tasca per davant. La tasca de despertar i conscienciar una societat dormida i tranquil·la, confiar en sa casa. Una societat que no haguera fet res per impedir el que se venia damunt, perquè, insistís, no ho sabien. Però aquells homes i dones que fundaren el Grup d'Acció Valencianista varen impedir en aquella primera acció que el que el catalanisme pensava que ja estava fet i que no costaria res, seria poc més que un passeig triomfal, se quedarà només que en un mal somni. Jo vull donar el meu missatge d'agraïment i d'admiració a aquells primers palleters. Perquè si avui en dia ens queixem molt sovint, en veu alta, de lo difícil que és fer valencianisme, de lo que costa ser valencianista, imagineu-vos, intenteu imaginar-vos, perquè no és fàcil per un moment, el que tenia que ser aquesta lluita, ser valencianista en 1977, quan, insistís, ningú sabia res de res, quan encara Albinyana no havia penjat la bandera quatibarrada al del Palau de la Generalitat, en un fet que tant de bé ens vingué, perquè va conscienciar i va mobilitzar realment al poble, quan, per supost, Cipriano Císcar encara no havia fet la seva llei d'ull ensenyament, quan la majoria de nosaltres res sabien de la llengua valenciana i de la història de València, perquè res mos havien contat en els col·legis. I quan, per supost, parlar de països catalans era poc menys que parlar de ciència-ficció. Davant d'aquesta situació, un grup d'homes i dones, una veintena de jóvens, com es definís Manolo Zarzo en el seu llibre valencià enfront al catalanisme, decidiren que ja estava bé, que no podien esperar més, que era massa gros el que se movia damunt. I veiem que en un ratpenat més preocupat en esperar l'arribada del seu centenari, on les baralles intestines entre Xavier Cas i Emili Beu Berenguer ningú els feia cas, ells decidiren començar, encara que fora soles, la batalla, convençuts de que més tard o més pronte el poble es seguiria. Armats pràcticament només en una tauleta de càmping i en unes fotocòpies que havien fet d'un mapa publicat aquest mateix estiu en el diari Català Avui, un mapa dels països catalans o dels pallassos catalans, com l'agrada dir a Miquel Carbonell, se tiraren al carrer, a tots els carrers, a tots els racons, a tots els pobles del nostre regne. Havia nascut la paraeta i als pocs mesos d'aquesta mateixa paraeta naixeria el Grup d'Acció Valencianista. Com avui, esta nit, tenim la sort de tindre a molts d'aquells palleters, a moltes d'aquelles ties maries, alguns dels quals tinc la satisfacció de tindre-los en la meva junta directiva, us vaig a demanar per a tots ells i per a tots els que s'han quedat pel camí d'esta ja llarga lluita una gran ovació.